El Girona es va adjudicar dissabte la desena edició del torneig a la Vi Manolo Guerrero que va organitzar la Unió de Futbol Base Java Guitarrassa a les instal·lacions de les Palmeres i de Can Llofresa. Una competició que va plegar equips de les quatre províncies, entre ells els planters de clubs professionals com Barça Espanyol i el mateix Girona. Com era d'esperar, la millor adaptació de les joves promeses a les mides reglamentàries del futbol 11 va donar alguna sorpresa en la fase de grups. En l'A, el Barça va encapçalar la classificació, però en el B ho van fer els anfitrions, tot i tenir Espanyol i Girona en el seu grup. El Javac va passar l'eliminatòria de quarts de final derrotant el Gimnàstic de Tarragona, tot i que va caure en semifinals amb el vencedor per 2-0. En canvi, l'escola de futbol Gavà, últim del grup B, va anar passant rondes derrotant el Barça en semifinals als penals fins plantar-se en una disputada final. El partit va acabar amb empat a 0. El Girona va disposar de les millors ocasions en el primer temps, mentre que els del Baix Llobregat van tenir una de molt clara en el llançament d'una falta que entre el porter i el travesser van impedir que acabés en gol. En la tanda de penals, els gironins van estar més encertats i es van alçar amb el trofeu. Molt, molt, molt feliç, la veritat, molt contents, perquè al final ha sigut un dia molt, molt intens, molt, molt exigent per tots i comptem molt amb els jugadors de base i tenim moltes expectatives perquè hi hagin jugadors que puguin arribar i la veritat és que aquest any portem una feina magnífica durant tota la temporada, estem treballant per, ens estàvem preparant per arribar a aquest torneig de la millor manera possible i al final ens hem endut el campionat. Molt contents, realment passar de primers de grups en un grup on teníem a Espanyol, a Girona, molt orgullosos dels nostres jugadors, creiem que l'adaptació que han fet a Futbol 11 ens ha sorprès per bé, perquè al final és un torneig que pot sortir qualsevol cosa, que els nanos s'adaptin, que els nanos no s'adaptin, però l'adaptació al camp ha sigut molt bona i estem molt contents per ells. El Javac va completar el podi. Els trofeus individuals van ser per Adrià Milà del Gavà com a millor porter i Milos Zuc del Girona com a millor jugador.